Recogiendo botiquín. Cabrón. Un segundo. Vayamos por aquí. S'ho han patejat tot, Sí, no entenc. Com tan ràpid, però... Xavi, aquí hi ha un R99 si t'interessa. Aquí hay un Pasa que la R99. bala sí que Escupe no. fuego, así que te recomiendo un cargador. Vale. Com es pot agafar una mira si ja només tens una arma? Diria que no pots. No, sí que pots, te la poses dins la motxilla. Estàs-la cap dintre. Llega un pack de supervivencia. Si veieu el Fail, ja m'ho direu. Com es pot arrastrar? No, simplement agafant-la, si tens puesto se t'equipa. No, t'equipa l'arma. Mira, loco. Aquí hay un alternator. Crec que sí, Cargol, que pots agafar un. Ah, recoger, amb la X. Jo tinc, vale. Però això sí que ni puta idea. Sí, amb la X agafes tot lo del terra. He perdut la R99 i ara ja m'he despistat ja. Te l'he deixat dalt. Però és que no sé on, és igual. Aquí. Aquí tens Alternator amb la seva millora. Aquí hay un alternator. Bueno, pues ho agafaré i ja està. Amb la Prowler, nen. Aquí ha de venir gent, tio, no me jodes. Ah, som uns draps amb aquests escuts. Ja. Bueno, però uns traps de ferro, Estan fotent a pinyes per allí la torre aquella del globo. Oh, i és un Alternator. Hi ha portals aquí. Amenaza avistada. Des de dalt la taulada. El mercado. Us anau o voregem per darrere? Ve Ve la barrera, Ha hem d'entrar. saltat. Ah, sí. Moviéndome. Un daurat, noi. Recargando. He derribado. La barrera! Ve darrere! Potser no fa molt de mal, però... Quin cures no tinc res. El siguiente anillo no está muy cerca. Hi ha un paio aquí dins. Recibiendo disparos. Granada de fragmentación. No, noi, plega-la. Disparando. Puta rata, tio. Ese era el último. Buen trabajo. Hi ha un carabino. Aquí és la veritat que no sé... No hi ha cures de res, tio. Bé, Algo. t'he deixat a dalt xeringues, però crec que has baixat amb les ànsies. Pero estoy vigilando. Vale, dades back, Voy a vaig cap parar allà. a curarme. Contactando con el enemigo. Sí o no? No ho sé. Ah, hòstia, anava a dir, si estic aquí... Suposo que aquell de Palmar, que venia pel cul no. Pues era escut daurat. Un segundo. Però l'escut no serveix de res contra la barrera. Trobeu selector de disparo. Anem amb una merda de... Ui, Warren. Me han visto. Moviéndome. Lanzando electroestrella. Granada de fragmentación. Me han visto. La Great, tocadíssima. Recargando. Granada de fragmentación lanzada. Lanzando electroestrella. Lanzando granada. Recargando. Els hi foten de dalt, també. Lanzando electroestrella. Els hi enxufen de dalt, també. Enemigos. Recargando. El de dintre tocadíssim.
Electroestrella lanzada. Ve algú més. Recargando. Recargando. Eliminamos al último. Cargol, central, central. Recargando. Tinc aquí dins, Jo per aquí fora, ja no sé com feu, ja. A la dreta, Pere, ens... Allá voy. Recargando. He derribado a un enemigo. Campeón eliminado. Campeón eliminado. Lo liquidaron. Recolliu, fills meus, recolliu. Llega un pack de supervivencia. Ve algú més. Adoro el botín. Me estoy reparando. Entren. Eliminamos a todo el pelotón. Vamos muy bien. Bé, jo estic mort ja, cago en la puta, tio. Tots estem morts. No arribo. No arribo, tio. Ah, tinc el de reanimació. Calla, calla. Tira, tira, milla. Vinga, cucots! Mare meva, potser fica fosc, això. Oh, amb un conill. LOL! Hola, tio. I què he de fer jo ara? Us puc venir... Us puc venir a buscar o què? O fa molt de mal? Jo estic... Fes un amago. Prova. Vale. Però cura't, si et toca una sola vegada estàs mort ara mateix. No tinc cures. Parar a curarme. Cau en Déu. Usando botiquín. Un segundo. No sé si això fa molt de mal ja, crec, Veu. Vés a jugar tu sol. Ja et dic ara. Sí, no sé. Anillo cerca. Un tet. Queda un minuto. M'has xotat. Tengo El la cargol. bandera de nuestro Estem morts. compañero. Ara. A curarme. Tengo la bandera de nuestro compañero. El anillo no queda lejos. Ja no et cuis més, O todo o nada. Un segundo. Parat. El anillo está cerca. 30. Fácil. El racó màgic. Ja, no, no tinc cures, tio! Mis escudos. Pues 20 segons. Hi ha algú per ressuscitar, per cert. Gràcies per venir-nos a buscar, però... Espera uns segons, t'ajupirà, tira amunt. Escala, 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 escala. Treu l'arma i corre, és que no tens més. I per aquí potser no, per l'esquerra. Tomad humo. Potser tira per l'esquerra, No és dreta. Esquerres aquí. I més, per l'altra banda de la muntanya, poder. Aquí dintre del cruci tenies xou. Ja, però la pregunta és, us ressuscito i què feu? No, està fora, no us puc ressuscitar. Ah, no, a Urbanos, queda un. No tens més cures? No. No, d'aquest suda. Te n'has d'anar al mig d'Urbanos. Aquí ens podries des d'aquí la punta. Jo crec que sí. Me la jugo. Si et toca, aquesta ja... culmina, No. Marca mal. Està mal posat l'icona. Dintre Urbanos. Però he buscat una xeringa o alguna cosa. Mira. Curarme. No, Cargol, té un minut per
4 pelotons, colar-nos per allà dintre i tu i jo fer la mosca. Torna'm a marcar. És l'únic que... Auro. Com han ressuscitat? No, ja anaves bé, Tarat. Ja anaves bé, esquerra. No, que hi ha la barrera. No, passes. Què passes? I ells han ressuscitat allí. Sí, perquè algú s'ha... Aguantant una mica el mal. Sí, però el Pere és que no podia aguantar llavors. Ja. Ves obrint paquets. Ja trobes cures. Marca. Mira el mapa, tal. Però cada vegada quedarà menys... És que tindràs rates aquí dintre per parar un tren. Jo t'aniria per l'esquerra de tot, del suburbi. 5. El anillo no está Per lejos. l'esquerra o per la dreta? Que per la dreta se'ls trobarà. Algú hi ha d'haver aquí en 4... Que et deixin ressuscitar aquí enmig? Ara. Estaven a la dreta. Queda medio minuto. Solo 2. Dando humo. Corre, Johnny Knoxville, que faran tiro al plat un d'altres. Algun escut hi ha, Cargol. Ara, que acabarem a cops de puny, també t'ho dic. Sembla que no el campegin o alguna cosa. Madre mía. Atención, el anillo se está cerrando. Ara o mai. Dentro del siguiente anillo. Tingues la Q preparada. Pel fum. Cargol, corre cap dintre quan lagarto. Ja disparen. Joder, ens deixa de cara amb ells, saps? Us deixo aquí una Havoc. Aquí hay un rifle Havoc. I aquí hi ha un Hemlock. Esta vez Agafo la Hemlock. Queda't amb la Havoc. Ronda 5. Empieza la cuenta atrás del anillo. No preguntes, Johnny. Estamos fuera del anillo. Esto va a doler. No sé. Hola, se m'ha quedat penjat el joc. Me están dando. Què dius? Ara, ja. Uf, vaya va. Acaba una partida amb una Hemlock. Recargando. Aquí hay un alternator. Amb bales? Aquí hay un escudo No, corporal. però te'n puc Nivel deixar si 1. vols. Vine. disparando. I aquí... Calculets està fotent a pinyes? Uah, animal, però has anat sol. Amagats, si no són res, són 3 equips, un i un. Ja, però és un L-Star, noi. Lanzando Sí, termita. però això m'ha tirat, si no, no em tira. Pots acostar-te mitjanament o M'estan alguna cosa? aixecant. Són 2. Tomad humo. On els estan aixecant? Aquí dalt, sobre meu. Just sobre meu. Granada de fragmentación lanzada. Pobre el Calgol, però algú li tenia tiro. Vamos! Enemigo dominado. Desplegando. Vaya nada, nen. Acabamos con todo el Quiet. pelotón contra 10. Estoy aquí. O sigui, toca... No sé, arreplega el que puguis, corre. Corre, Willy, corre. Ya empieza. El anillo se Agafa mueve. aquesta puta L-Star. No, això no pot acabar bé de cap manera. És meu, això, eh? Sobre el blanco, disparando. ¡Ataque! Empieza la cuenta atrás del anillo. Pugeu de les Estamos terres. fuera del anillo. Esto va. Disparando. És un puto escut daurat, tio. Lanzando electroestrella. Vale. Electroclavat. Estan per dins. El tinc aquí, l'escut daurat. Escut daurat a terra. No m'ho puc creure!